Bona nit. La telefonia mòbil, sobretot, però també la fixa a internet, representen la meitat de les consultes que va rebre l'any passat l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor. Li segueixen els contractes de llum i gas. La majoria de sol·licituds d'arbitratge, un 80%, es van resoldre amb una mediació. De mitjana, 6 de cada 10 es van resoldre a favor del consumidor. Dilluns que ve comença la Setmana del Consum amb diverses activitats. Ho expliquem de seguida. Abans, però, el sumari. L'Ajuntament i Ferrocarrils treballaran en la millora de l'accessibilitat a les noves estacions. Els responsables estudien un informe elaborat arrel d'un treball de camp de la Comissió d'Accessibilitat de Terrassa. Música Hockey per Terrassa ha presentat la seva aposta digital que vol enfortir i projectar l'hoquei a Garenc. El nou web oferirà informació, entrevistes i reportatges dels equips tant de divisió d'honor com d'altres categories. Les instal·lacions del Reial Club Polo acullen a partir de demà la Copa del Rei i de la Reina d'Hockey i Herba. Quatre equips terrassencs lluitaran per fer-se amb un dels títols més preuats de la temporada. El Centre Cultural acull l'exposició Impressions, una mostra de 42 gravats de reconeguts artistes contemporanis. Tots ells tenen en comú el seu pas pels tallers d'impressió dels editors Maigd. La majoria de consultes a l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor són sobre telefonia, internet i la llum. Aquest servei municipal va atendre un centenar de consultes menys l'any passat en relació al 2014. Dilluns de la setmana vinent comença la Setmana del Consum amb tot un grapat d'activitats. L'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor va atendre 6.615 consultes el 2015, un centenar menys que l'any anterior. La meitat es van fer presencialment i una bona part per telèfon. Les consultes per internet van representar només un 2,6% del total. 6 de cada 10 consultes feien referència al sector serveis, sobretot en factures de llum i telefonia mòbil. En els darrers 4 anys, les consultes s'han mantingut més o menys estables entre les 6.500 i les 7.000 anuals, excepte el 2013, amb gairebé 9.000. Va ser l'any de les participacions preferents i el deu de subordinat. Pel que fa a la Junta Arbitral de Consum, l'oficina va rebre l'any passat 1.112 sol·licituds d'arbitratge. La telefonia mòbil, sobretot, però també la fixa i internet, representen la meitat de les sol·licituds. Al darrere, els contractes de llum i gas. La majoria de sol·licituds d'arbitratge, un 80%, es van resoldre amb una mediació i només 35 amb arbitratges pròpiament. De mitjana, 6 de cada 10 es van resoldre a favor del consumidor. Encara que hi ha el tercer sector que apareix és el comerç, el comerç eh, de proximitat és el que menys conflictes ens dona, perquè encara que hi hagi un conflicte, doncs el comerç ho soluciona amb el seu client o la seva clienta i no hi ha problema. Però les grans empreses són les que tenen més... Més, més conflictivitat amb, amb, aquest, amb aquest aspecte. No? I a través del decret de mediació doncs, estan obligats a durant un període de 30 dies mirar d'arribar a l'acord. Eh? I a través nostra, que, fem la mediació, doncs, és el que intentem, posar les parts d'acord i que el conflicte se solucioni. Dilluns que ve comença la Setmana del Consum amb diverses activitats. Un concurs diari al programa Primera Hora de la Ràdio Municipal i un taller de consum responsable dimarts a l'Escola Fàtima i dijous a l'Escola La Llar. I divendres a la tarda, alumnes de 6è de tres escoles a la ciutat faran una gimcana del consum als comerços del centre. Els premis als guanyadors es donaran a la cluenda de la Setmana del Consum a la plaça Vella. Canviem de tema. Ajuntament i Ferrocarrils de la Generalitat treballen plegats per millorar l'accessibilitat a les estacions. Els responsables s'han reunit per estudiar un informe elaborat arran d'un treball de camp fet per la Comissió d'Accessibilitat de Terrassa. La trobada també ha servit per endegar un sistema de col·laboració. L'Ajuntament de Terrassa i Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya treballen plegats en la millora de l'accessibilitat a les noves estacions de la ciutat. Els responsables es van reunir dilluns per estudiar un informe elaborat arrel d'un treball de camp fet per la Comissió d'Accessibilitat de Terrassa. El document resultant concreta les possibles millores a fer en el transport públic per facilitar l'autonomia de les persones que pateixen algun tipus de discapacitat. Del conjunt d'aspectes que es van parlar en la trobada, destaquen els encaminadors o franges guia, les escales i el seu accés i les vores de les andanes, així com les portes i espais accessibles als convois i el sistema d'informació i comunicació a les estacions. La reunió també ha servit per endegar un sistema de col·laboració entre la regidoria de capacitats diverses i accessibilitat del consistori, la comissió d'accessibilitat i ferrocarrils per continuar treballant en la millora de les instal·lacions. La trobada s'enmarca en el Pacte Terrassa per l'Accessibilitat Universal, signat l'any 2012, i en el Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i l'Accessibilitat, aprovat al ple del passat mes de febrer. Deixem les qüestions relacionades amb les infraestructures ferroviàries. Adif invertirà 400.000 euros en la millora de la línia entre Barcelona i Manresa. L'objectiu és consolidar sis trinxeres, una d'elles a Terrassa. Amb aquestes obres, es millorarà la qualitat de la línia i permetrà suprimir les limitacions temporals de velocitat i els despreniments sobre la via o la Catenària. A diversos trams de la línia entre Barcelona i Manresa, concretament a sis trinxerees situades als termes de Montàdi- Reixac, Terrassa, Viladecavalls, Vacarisses i Castellgalí. L'objectiu és consolidar aquests elements de la infraestructura que permetrà més fiabilitat i qualitat en l'explotació de la línia ferroviària i suprimir les limitacions temporals de velocitat en quatre d'aquests punts. També es reduirà la probabilitat de despreniments sobre la via o la catenària. Els treballs consistiran en la supressió d'arbres, el reforç de materials rocosos, la instal·lació de malla galvanitzada de triple torsió i xarxes de cable de i la neteja de cunetes, entre d'altres operacions. Tot plegat suposa una inversió de 400.000 euros cofinançat pel Ministeri de Foment i el Fons Europeu de Desenvolupament Regional. I us parlem ara d'una demanda perquè l'Ajuntament tingui capacitat sancionadora al Parc Vallès. L'associació Prou Barreres critica l'anul·lació d'una sanció a un conductor que va estacionar de forma indeguda en una plaça per a discapacitats en aquest recinte d'oci. El problema rau en que la policia municipal no té potestat legal per fer-ho en un lloc privat com és el pàrquing de Parc Vallès. Fa un any a Parc Vallès, un conductor sense el distintiu necessari va aparcant una plaça reservada per a persones amb mobilitat reduïda. Feta la denúncia, l'Ajuntament el va multar amb 200 euros. El conductor, advocat de professió, va recórrer a la sanció i el jutge, finalment, l'ha revocat, tot i l'acció moralment reprobable, l'Ajuntament no té capacitat sancionadora en un espai privat com és l'aparcament de Parc Vallès. Aquest cas, publicat fa uns dies al diari de Terrassa, ha despertat la indignació de l'associació Prou Barreres, que veu com aquestes places sovint no es respecten, també altres centres comercials, aprofitant un buit legal. En aquesta queixa, Prou Barreres ha tingut el recolzament de Parc Vallès, la Síndica Municipal de Greuges i l'Ajuntament. S'està treballant a nivell de l'Ajuntament per aviam com podem intentar solucionar aquest buit legal, aviam quines solucions podem trobar perquè el més aviat possible la Núria tingui aquestes eines de quan hi ha algun incívic arriba aquí, d'aviam com se'l recondueix, aviam com se'l sanciona perquè, malauradament moltes persones no tenen consciència i si no se'ls toca la butxaca no tindran mai més consciència. Miro molt el tema legal, però la síndica fa servir una altra cosa, que és la justícia social i el bé comú. I per això estic en aquesta taula, perquè s'ha complert la llei, però no s'ha fet justícia. Parc Vallès, per la seva banda, diu que sempre està vigilant perquè es respectin les places per discapacitats. Els empleats de seguretat al recinte, però, només poden tenir un efecte dissuasori. Però ens trobem, amb, amb, arrel d'aquesta sentència, amb un buit legal. I aquest buit legal ens treu les eines. Seguirem fent tot l'esforç que, que, que tinguem a la nostra mà per fer complir eh, aquesta norma. Però, per descomptat, que necessitem eines per poder-ho fer. Que l'Ajuntament tingui potestat sancionadora en aparcaments públics però de titularitat privada com per Vallès depèn d'un canvi legislatiu que hauria d'arribar o des de la Generalitat o des del Govern central. El futur de les pensions ha estat abordat aquest matí de dijous a la patronal Secot amb la presència de Carles Campuzano. Sota la pregunta, hi haurà diners per cobrar una pensió de jubilació en el futur? El portaveu adjunt del grup parlamentari català de Democràcia i Llibertat ha ofert la seva visió sobre el futur de les pensions. La generació que ara suporta les pensions dels seus pares i que també contribueix a la pensió dels seus avis no té molt clar que en un futur sigui ella la perceptora d'una prestació que garanteixi la seva supervivència econòmica un cop assolida l'edat de jubilació. El dubte s'ha convertit en els últims anys en tema de conversa i en qüestió de debat. Per aquest motiu, des del Club Financer i Fiscal de la SECOT s'ha organitzat aquesta sessió amb Campuzano, que és portaveu adjunt del grup parlamentari català de democràcia i llibertat en els àmbits de treball, pensions, entre d'altres. També us expliquem que l'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa el cicle d'autoaprenentatge organitzatiu 2.0. Es tracta d'un conjunt d'accions adreçades als treballadors municipals amb l'objectiu de millorar la qualitat del servei prestat a la ciutadania. I ho fa a través d'un seguit de sessions en què els empleats comparteixen coneixements, experiències i reflexions sobre les seves tasques. La iniciativa s'emmarca en el conjunt d'accions que s'impulsaran per donar compliment a un dels objectius estratègics del pla de mandat. D'aquesta manera, el consistori aposta per millorar la qualitat dels serveis municipals, potenciant el paper del seu personal i posant en valor el talent i els coneixements existents dins la pròpia organització. La primera sessió s'ha fet aquest dijous a la Biblioteca Central i ha estat dedicada, entre d'altres punts, a la tramitació dels expedients de contractacions menors i les especificitats de la contractació menor d'obres. El Museu Tèxtil ha restaurat tres tapissos de la Fundació Muñoz Ramonet. S'ha fet un treball de documentació prèvia i de l'estat de conservació de les peces. També s'han analitzat les fibres, s'ha fet un test de solubilitat de tins ja han començat l'aspiració superficial i la neteja per immersió. Un equip de cinc persones treballa des del passat mes de gener al Museu Tèxtil en la restauració de tres tapissos de la Fundació Muñoz Ramonet. Dos d'ells daten del segle XVII i un del XVI. Al Palauet barceloní d'on provenen se'ls va fer prèviament un tractament preventiu. Després de despenjar-los, van treure els folres i els sistemes de subjecció. Un cop a Terrassa, sota la coordinació d'Elisabet Cerdà, L'equip format per Eva Camí, Cristina Balaguer, Sandra Vilchet i Rosa Flor Rodríguez ha fet un treball de documentació prèvia i de l'estat de conservació de les peces. També ha analitzat les fibres, ha fet un test de solubilitat de tins i ha començat l'aspiració superficial i la neteja per immersió. Primer es fa la neteja, perquè fins que no neteges no pots començar a consolidar ni a fixar, és a dir, a cosir, no? seria ja el tractament més de costura. Un cop net i sec, es, amb els tractaments de costura es fixen el que són els talls, els strips, els reles oberts, que són les unions dels dos colors que tenen els tapissos, i es posa un nou folre, que és el que protegeix el, el que seria el tapís o la peça de la paret o del suport que es posi del darrere. Malgrat tot el treball previ, les restauradores i conservadores s'han trobat amb alguna sorpresa quan han començat a treballar. Dos dels tapissos, els dos del segle XVII, a el, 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 eliminar el folre més, ex, més extern, ens hem trobat amb un segon folre, que en aquest cas era com un teixit d'intervenció, d'alguna intervenció anterior. Sobre aquest teixit s'havien fet totes les intervencions, els recosits, els reteixits, tot, i resulta que és un teixit que, que, es fa, que és pols, que se'ns desfà a les mans i l'hem de retirar al màxim per poder procedir a la neteja en el bany. L'equip de professionals que treballa en la restauració dels tres tapissos de la Fundació Muñoz Ramonet necessitarà encara un parell de mesos per acabar les tasques. Després guardarà les peces en custòdia a les instal·lacions del Museu Tèxtil. La regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, ha assistit aquest dimecres a una visita guiada a l'Arxiu Històric de Terrassa. L'activitat ha estat organitzada pel Casal de la Dona dins dels actes del Dia Internacional de les Dones sota el títol de En veus de dones, una tècnica de l'arxiu, s'ha encarregat de donar explicacions a la visita guiada a l'arxiu històric, en perspectiva de gènere. Al llarg del recorregut per les instal·lacions de l'arxiu, les persones assistents han pogut conèixer les diferents tasques que s'hi realitzen. També s'han mostrat els diferents documents on les protagonistes són les dones des de l'any 958 fins als nostres dies. I tenim més activitats relacionades amb el Dia Internacional de les Dones. El Centre Cívic Municipal Maria Aurelia Campany, al districte 4, ha acollit aquest dimecres la taula rodona Les joves i la diversitat cultural, com caminem plegades. L'activitat estava marcada en el cicle Refugiades, desplaçades, l'exili invisible, una mirada de gènere. L'acte ha estat organitzat per la taula de gènere del districte 4 i ha comptat amb la ponència a càrrec de la doctora Sílvia Carrasco, antropòloga i coordinadora de Migra CER, Migracions, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Especialista en Migracions, Educació i Relacions Interculturals, és subdirectora del CER Migracions i coordinadora del grup de recerca Emigra. En la taula rodona també hi ha participat la regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, així com diverses dones que han explicat el seu propi procés migratori. Per si no ho sabien, la nostra ciutat té des de fa 8 anys un cafè amb denominació d'origen. Estem parlant del cafè Terrassa. A partir d'ara també es podrà prendre en càpsules individuals. Les 11 poblacions catalanes que tenen cafè ciutat volen llançar al mercat aquest nou format en els propers mesos. Terrassa va ser la primera ciutat de l'Estat que va tenir un cafè associat al seu nom. Des de l'octubre de 2008 és possible prendre cafè Terrassa gràcies a una iniciativa que van promoure la Regidoria de Solidaritat i Alternativa 3. Ara ja són 11 les poblacions de tot Catalunya que en tenen i aquest dijous al matí han celebrat la trobada anual a la seu de l'ONG per compartir experiències, valorar campanyes i preparar estratègies de futur. La novetat és que totes aquestes ciutats volen llançar al mercat càpsules individuals. És la possibilitat de començar amb unes càpsules per les màquines Nespresso que també siguin dintre del projecte Cafè Ciutat, veient també que la, el consum va més cap a aquest tipus de de monodosis. La trobada s'ha celebrat quan l'entitat acaba de posar en marxa la campanya 2016, any del cafè d'alternativa 3, sabors que milloren el món, per promoure el comerç just d'aquest producte. Exolina Aldana, presidenta d'una de les cooperatives nicaragüenques que produeix el cafè Terrassa, visita aquests dies la ciutat. Y me involucré en conocer cómo era el comercio justo y sobre todo por sus principios, ¿verdad? que son de justicia, de solidaridad, de igualdad. Alternativa 3 és l'única organització de comerç just al món que fabrica aquest producte. Ho fa des de fa més de 20 anys torrant i empaquetant el seu propi cafè. Els tres clubs d'hoquei herba de Terrassa s'han unit per fer una clara aposta per la comunicació digital. L'associació que plega les tres entitats ha creat una nova web corporativa i està present a les xarxes socials amb la finalitat de seguir creixent. Entre els seus projectes figura la Casa de l'Hoquei i la commemoració del 25è aniversari de Terrassa com a subseu olímpica i que realment serà... Farà... Energies renovades per a Hockey per Terrassa, l'associació integrada per l'Atlètic, el Club Egara i el Club Deportiu Terrassa, que va néixer fa cinc anys. Aquest dijous l'entitat ha presentat la seva aposta digital amb la voluntat d'enfortir i projectar el que hi Aquesta mateixa setmana ja està operatiu el seu nou web corporatiu elaborat per l'empresa terrassenca Visual 61, que serà el canal de comunicació principal. El portal oferirà informació sobre l'actualitat esportiva dels equips dels tres clubs que milita en la divisió d'honor, però també d'equips d'altres categories, així com entrevistes, reportatges i notícies de l'hoquei local. També hi haurà espais per a les empreses i comerços que s'hi vulguin anunciar. L'aposta de Hockey per Terrassa, però, va molt més enllà de la pàgina web, ja que està present a les principals xarxes socials, Twitter, Facebook i Instagram. Hockey per Terrassa en si mateix és una marca i com a tal necessita tenir eines de comunicació per enfortir-la i donar-li sentit, continuïtat i sobretot, sobretot projecció. En el món global d'avui hem considerat oportú pràcticament una necessitat absoluta de dotar-nos d'una web i alhora de utilitzar lògicament les altres xarxes socials. A més de potenciar i defensar els interessos de l'hoquei local, Hockey per Terrassa pretén socialitzar i apropar aquest esport a la ciutadania. Per això, en col·laboració amb l'Ajuntament, s'està cercant un espai on ubicar la casa del hockey, un lloc de trobada pels terrassencs que vulguin conèixer una disciplina olímpica que ha situat Terrassa en el mapa esportiu internacional. També s'ha creat una comissió que s'encarregarà de la celebració del 25è aniversari de Terrassa com a subseu olímpica d'hoquei herba als Jocs de Barcelona 92. La serà el 2017 i entre d'altres actes s'ha demanat a la Federació Espanyola l'organització d'un torneig de seleccions d'alt nivell on 3 o 4 nacions que serviran als combinats nacionals per preparar el pròxim europeu. I més o que herba, les instal·lacions del Reial Club Polo acolliran a partir de demà la Copa del Rei i de la Reina. Atlètic i Agara s'enfrontaran al Polo i al Júnior en categoria masculina, i en femenina Agara i Club Deportiu Terrassa jugaran contra el Complutense i el Polo respectivament. Les finals es jugaran diumenge al matí. Les instal·lacions del Polo acullen a partir d'aquest divendres la Copa del Rei de la Reina d'Hockey Quatre equips terrassencs lluitaran per fer-se amb un dels títols més preuats de la temporada. La 99a edició de la Copa del Rei té com a plat fort en l'eliminatòria de quarts el duel entre Polo i Atlètic a les 5 de la tarda. Serà una reedició de la final de la passada edició disputada a Can Sales. Llavors va ser el conjunt de Roger Pallarols qui es va emportar el trofeu. Aquest cop, però, els barcelonins, qui més títols de Copa tenen amb 27, juguen a casa i això és un valor afegit. Qui guanyi s'enfrontarà en semifinals al vencedor del derbi madrileny entre Complutense i Club de Campo. L'altre representant terrasseny, el Club Egara, serà qui obre la competició. A les 11 del matí es veurà les cares amb el júnior en una eliminatòria que es preveu molt equilibrada. Si els ratllats passen, el seu rival en la semifinal de dissabte serà el tenis o l'Atlético San Sebastián. La final tindrà lloc diumenge a la una de la tarda. La Copa de la Reina arriba a la seva 31a edició i tant Negara com Club Deportiu Terrassa tenen partits exigents en l'eliminatòria de quarts. Les enratllades volen repetir podi com la passada edició quan es van penjar el bronze. El seu rival, però, serà l'actual segon classificat a la Lliga, a l'SPB Complutense. El partit serà a la una de la tarda. Abans, Club de Campo i Reial Societat s'enfrontaran per un lloc a la semifinal. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa s'ha de veure a les cares amb les anfitriones, un polo en hores baixes a la Lliga, però que vol repetir el títol aconseguit l'any passat. Fa tot just dues setmanes es van enfrontar a la Lliga a les Patritxes, amb victòria per les barcelonines. El partit es jugarà a les 3 de la tarda. L'última eliminatòria de quarts enfronten el Jolaceta amb el Júnior. La final femenina tindrà lloc diumenge a les 11 del matí. Cinc waterpolistes del Club Natació Terrassa han estat convocats amb la selecció espanyola masculina per participar la setmana vinent en uns entrenaments de preparació al CAR de Sant Cugat. Són el porter Iñaki Aguilar, Ricard Alarcón i Álvaro Granados, que formen part dels 15 escollits per Gavi Hernández. A més, el seleccionador ha citat els joves Oriol Rodríguez i Agustí Periques com a jugadors convidats. L'objectiu d'aquest entrenament és afinar l'estat de forma de l'equip espanyol de cara al torneig preolímpic que es disputarà a Trieste, a Itàlia, del 3 al 10 d'abril. El Centre Cultural acull una mostra amb vuit reconeguts artistes contemporanis. Impressions, títol de l'exposició, recull 42 obres d'artistes amb renom, com ara Chillida, Miró, Tàpies, Adami o Braque, entre d'altres. Tots tenen en comú el seu pas pels tallers d'impressió dels editors Maeget, punters a mitjans del segle passat. Fins al 28 de maig al Centre Cultural de Terrassa hi podrem veure 42 obres de 8 reconeguts artistes contemporanis. Eduardo Chillida, Joan Miró, Antoni Tàpies, Valerio Adami, George Braque, Alexander Calder, Alberto Giacometti i Saul Steinberg. Tots ells formen part de l'exposició Impressions, perquè tots ells tenen en comú el seu pas pels tallers d'impressió dels editors Emaic, punters a mitjans del segle XX, i la petxada que van deixar a la història del gravat i la litografia. Aquests artistes van utilitzar els tallers de reproducció d'imatges com un banc de proves per a les seves creacions, donant una disparitat estètica de resultats en un ambient de llibertat i inspiració. Les 42 obres han estat executades amb tècnica calcogràfica i litogràfica, entre les quals hi trobem aigua fort, aigua tinta, gofrat, litografia i serigrafia. Totes elles provenen de la Fundació Joan Miró, que les va rebre de la Galeria Maig de París. L'exposició es complementa amb un conjunt de tres escultures de Miró instal·lades a l'entrada i al vestíbul del Centre Cultural. Aquest dimecres ha començat a la Biblioteca Central el Club de Lectura en perspectiva lesbiana, gai, transexual i bisexual que organitza la mateixa biblioteca juntament amb la regidoria LGTBI de Terrassa. El club pretén visualitzar i normalitzar la diversitat afectiva, sexual i d'identitat de gènere a la ciutat. Precisament aquest era, era l'objectiu del pacte que van signar el novembre de 2014 l'Ajuntament i una trentena d'entitats, institucions i sindicats. Aquest pacte, batejat com a DASIC, també promou la lluita contra els prejudicis cap als col·lectius gai, lesbiana, transexual i bisexual. El club consta de tres sessions. La primera és la que ha començat aquest dimecres i que gira a l'entorn del llibre Adeu a l'Edi Belleguel d'Eduard Lluí. Les properes seran el 20 d'abril amb Beatriz i los cuerpos celestes de Lucía Echevarría i el 8 de juny amb Dibujando el género de Gerard Coll Planas. El CAET, el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, continua amb la seva temporada estable i aquest diumenge, 13 de març, es representarà al teatre principal l'obra Marits i Mollers. L'obra està dirigida per Àlex Rigola i protagonitzada per Andreu Benito, Joan Carreras, Mònica Glanzel, Sandra Monclús, Lluís Villanueva i Mar Ulldemolins. Marits i Mollers és una adaptació del guió escrit per Woody Allen de la pel·lícula homònima que es va estrenar l'any 1992 protagonitzada per ell mateix i Mia Farrow, el film va guanyar el Premi BAFTA, el millor guió original, i va ser un èxit tant de crítica com de públic. Sí. Doncs ja ho saben, aquest diumenge al teatre principal, Marits i Mollers. Ho deixem aquí, acomiadem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres durant tota aquesta estona. Recordar-los, això sí que poden seguir tota l'actualitat, poden estar ben informats, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la Ràdio Municipal i per internet, a les xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram, etcètera, etc. També al portal terrassadigital.cat. Ho hem dit tot. Bona nit.